Bon dia, nois i noies. Passem a la part de percentatges del tema 5, d'acord? Que seran 3 vídeos. I anem al primer, en el qual explicaré el concepte de percentatge i aprendrem a resoldre un problema típic. Llavors, en primer lloc, què és un percentatge? Un percentatge és una raó, recordeu, una divisió entre un nombre A i 100. Per exemple, si ens diuen el 15%, doncs què vol dir això? Doncs això és una divisió entre 15 i 100. I aquesta divisió, si la fem... Perdó, que s'ha mogut això. Val. Aquesta divisió, si la fem, ens dona 0,15. Per tant, 15% també es pot expressar així i també es pot expressar així. I quan parlem de percentatges, de què estem parlant? Doncs estem parlant, per exemple, el 15%, si ens donen una dada i ens diuen que és el 15%, voldria dir que de cada 100 en tindríem 15. Si ens diuen que el 15% de les persones del món tenen els ulls blaus, voldria dir que dels 8.000 bilions d'habitants que hi ha al món, agafem 100 persones, doncs 15 tindrien els ulls blaus. D'acord? I això ens permetria saber quanta gent té els ulls blaus en tot el món. Llavors, calcular un percentatge d'un número, calcular el 15% doncs, de els habitants de la Terra, de 8.000 milions, doncs com es faria? Doncs fent 15 per 8.000 milions, que evidentment donaria un número molt gran, dividit de 100. Això és la multiplicació. Si fem aquesta operació, doncs que en aquest cas seria fàcil perquè podríem treure dos zeros, doncs ens donaria 15 per tot aquest número. D'acord? Que ho podem calcular, Això són 80 més 40, 120, i ara 1, 2, 3, 4, 5, 6 zeros. D'acord? M'he deixat un 0, perdó, perquè això, bueno, no li feu cas als puntets, val? Perquè en realitat anirien aquí, aquí i aquí. Per tant, aquesta dada que hem inventat, que el 15% dels habitants del món tindrien els ulls blaus, doncs serien 120.000 milions de persones. D'acord? Però això és calcular el percentatge d'un número. Anem a veure això en un problema on es veurà aplicat i es veurà més clar. Llavors, problema típic de percentatges. Com sempre, intenteu fer-lo abans de mirar la resolució. Què diu aquest problema? Diu, el 47% dels 1.500 habitants d'un poble tenen més de 18 anys. Són majors d'edat. El 38% tenen menys de 10 anys. I ens pregunten quants habitants tenen entre 10 i 18 anys. Llavors, tenim 1.500 habitants. Ens diuen que el 47% majors d'edat, ens diuen que el 38% menors de 10 anys i ens pregunten quanta gent entre 10 i 18. Podríem fer de dues maneres. Podríem calcular aquesta gent i la resta serien els de 10 i 18 anys. Anem a fer-ho així. Doncs com calculem quants són majors d'edat? Doncs com són el 47% de 1.500, hem de fer 47 per 1.500 dividit de 100. Aquí podem aprofitar la simplificació i ens queda 47 per 15. D'acord? 35, porto 3, 20 més 3, 23, i això dona 47. Sumem 5, 0, i aquí ens queda 7. 705 d'aquests 1.500 són majors d'edat. Calculem els menors d'edat. Perdó, els menors d'edat no, els menors de 10 anys són el 38%. Per tant, com els calculem? Té 38% dels 1.500. Per tant, podem fer
calcular el 38% fent 38 per 1.500 dividit de 100. Aprofitem, traiem els zeros i ens queda 38 per 15, 38 per 15, això dona 40, em porto 4, 15 més 4, 19, i 1 per 38 són 38, 0, això dona 17, i això dona 5, 570. Per tant, si ara a 1.500 li trec el 570, que això ens donarà, doncs, 930, i a aquesta quantitat li trec el 705, doncs això ens donarà, aquí quedaria, perdó, un 2, i aquí quedaria també un 2. 225 habitants tenen entre 10 i 18 anys. Perdó, 225. Però això ho podríem fer d'una altra manera? Doncs sí. Fixeu-vos que ho podríem fer potser d'una manera, una forma més directa. Si en aquesta circunferència tinc tots els habitants del poble, què ens estan dient? Doncs estan dient que gairebé la meitat són majors d'edat. Anem a dibuixar-ho així. El 47% són majors d'edat. Ens diuen que el 38% podríem dibuixar-ho així, són menors de 10 anys. I aquests seria aquest tros del formatge. Quin percentatge és aquest? Doncs tota la població és el 100%. Per tant, per saber el percentatge d'aquesta gent, puc fer el 100%, li puc treure el 47% i li puc treure el 38%. Si a 100 li trec 47, em queda 53, i si a 53 li trec 38, 53 menys 38, em queda 15. Per tant, la població que té entre 10 i 18 anys és el 15%. Per tant, podria estalviar-me això fent el 15% de 1.500. Com? Doncs fent 15 per 1.500 dividit de 100. Aprofitem per treure els zeros, com queda 1 dividint no és com fer res, i 15 per 15 són 225, que és el mateix resultat que ens havia donat. D'acord? Això seria un problema típic que podem fer servir el mateix procediment per a altres problemes de percentatges. Espero que us hagi quedat clar.